Hola, soc Pere de la classe de 6C. Avui vaig a parlar-vos del llibre que m'he llegit anomenat Neu i gossos quin embolic. Tot comença al col·legi, on va Bodes, el personatge principal, que se'n va amb els seus amics, Montsi, Pitu, Hipotenusa i Terrallina i els seus amics de classe d'excursió del primer curs a la neu. Ells hi ven acompanyats del seu professor de naturals, Antoni, i la seva professora de llengua, Isabel. Al segon dia de l'excursió van escoltar uns golpets a la porta de l'habitació i Pitu va obrir la porta i va veure que era un gosset. Al gosset li van posar el nom de Fartó. Es van fer els malalts per a quedar-se amb Fartó i ningú es donà compte. Però 3 dies després van escoltar uns altres golpets molt similars al de Fartó. Pitu va tornar a obrir la porta i hi havia un altre gosset, per aquest hembra, que no diuen que no li posen, i van fer moltes travessures, però els xiquets no puc dir-vos el final, tindreu que llegir-ho, us recomano tot. Adeu!